És divendres i fins avui no he gravat res perquè estava sense veu. Si porto des de diumenge fins ahir la vaig començar a recuperar, però encara hi havia moments que me quedava com a no pots parlar. I avui ja sembla que, bueno, encara la tinc ronca, però per almenys no sembla un camionero. Així que, però bueno, què dir-vos? Ha sigut una setmana intensa, se m'ha passat rapidíssima. Amb molts, no sé, moltes coses, molts canvis, molts pensaments, molt de tot. Vull seurem a parlar amb vosaltres. No serà com els vídeos que estem fent fins ara, que us vaig ensenyant els meus dies. Sí que hi ha coses noves que no sé si ficar amb aquest o ficar al pròxim. Ha arribat el bikini. Me vaig comprar unes sabates també, molt xules, que no les porto ara, però ja us les ensenyaré. Però volia seure'm i parlar, perquè ha sigut una setmana dura, molt dura, si no us enganyaré, amb molta ansietat, però també amb moltes reflexions i bones. O sigui, al final penso que totes les situacions així que són dures t'han de servir per fer un canvi, o sigui, per treure'n una part positiva i per dir, vale, està passant això, ho estic gestionant d'aquesta manera. Per què? Primer perquè m'afecta, perquè me genera aquesta ansietat, per exemple, i què puc fer al respecte. I això, però no m'enrotllo ara. Vale, som-hi. No sé com sortirà aquest vídeo, no sé si faré molts talls, perquè és que com que em costa molt ficar en ordre les coses que tinc al cap. O sigui, mentalment tinc molt clar el que us vull explicar, però verbalment no, tinc molt lío, o sigui, me fa com molt bola, però ho intentarem. O sigui, perquè us he dit que ha sigut com una setmana difícil. Vale, hem baixat bastantes quantitats de menjar. Portem des del maig amb dieta, és que no vull fer servir paraules que no m'agraden, complint la dieta al 100%, sense saltar-nos ni un sol dia, sense un sol cheat, menjant el que toque. Portem ja més d'un mes que quasi cada dia menjo el mateix, o sigui, sempre trio les mateixes opcions. I el cansament, tampoc ens en salta cap entreno, cap cardio. Llavors tot això fa que el meu cos estigui en un punt que la meva ment sap que és més vulnerable i canvia un munt de senyals, perquè per la meva ment estem en un punt d'alerta, estem consumint totes les reserves de greix, i llavors és com, vale, quan s'acabi, si no hi ha menjar, què fem? I llavors el meu cos com que està en alerta. Tot això segurament se nota més del que jo penso, perquè jo intento portar-ho el més bé possible, però suposo que no soc conscient de com ho exterioritzo. Tot això ho he intentat com amagar bastant a la gent del meu costat, o sigui, com m'afecta anímicament, vale? No aquestes sensacions, perquè no vull que afecti a lo que és la meva vida i menys a la de la gent que m'envolta, ja sigui família, parella, amics, etc. Bàsicament perquè jo he decidit competir, jo he decidit que vull dedicar-me a aquest esport, jo he decidit que vull fer això i llavors no té per què afectar els altres, cosa que és impossible, vale? Comencem per aquí, hem ficat en punts, però jo ho intento per tot això, no? I llavors, ara el que m'està passant, jo ja us vaig dir que sóc una persona que sempre m'ha costat molt per coses que he viscut molt personals que no vull explicar del meu passat. Sempre m'ha costat molt com confiar en els altres, com obrir-me molt amb la gent que no hi tinc molta confiança. També me costa molt integrar-me, sentir que formo part d'un grup. Tinc bastanta por a que algú que aprecio molt que m'abandoni, que em deixi sola, és que no sé com explicar-ho. O sigui, m'agrada molt estar sola, m'agrada molt passar temps amb mi, però la sensació de que algú altre en qualsevol moment se pot desprendre de tu m'aterra. Algú que aprecies, vale? Algú que acabes de conèixer, pues la veritat. És com, vale, ja està, però bueno. I això, llavors, què passa? Quan tu tens un caràcter o tens unes coses, per exemple, jo tinc tendència a tindre ansietat, a notar com un pit aquí, una pressió aquí al pit. Quan estàs així, tot això s'accentua. Aquesta setmana ha sigut bastant dura perquè s'han començat a accentuar aquestes coses, no? Situacions que fins ara me generaven un petit punt d'ansietat, ara m'estan generant que tinc ganes de plorar tot el dia, o que sí, que alguna situació, com el que us vaig comentar a l'últim vídeo, se n'ha anat de les mans i m'ha donat un atac d'ansietat, o que simplement noto l'ansietat i me costa molt més gestionar-la, perquè fins ara la tenia bastant sota control, de que com que sé per què me passa, sé el que me passa, sé per què tinc aquesta pressió aquí, que és per l'ansietat,
doncs ho sé gestionar, ho sé portar bé, la veritat. I ara doncs, això s'escapa una mica. I ja ha començat a afectar doncs, a el que és la gent del meu voltant. I per això he passat una setmana bastant dura, perquè no volia que passés això. O sigui, jo ho puc gestionar jo sola, jo ho puc portar jo sola, però no vull que afecti a la gent del meu voltant. I és això. I llavors el que és el procés que he fet aquests dies és entendre com ho poden estar vivint ells, ¿vale? Perquè jo al primer moment també m'ha afectat més perquè pensava, ostres, si jo no estic bé, si estic cansada, si a mi les coses al matí m'estan afectant més, per què no tinc una mà que em treu d'aquí? Per què no tinc un ombro on plorar? I és perquè primer, a l'intentar amagar, segurament tampoc ni són conscients de com estic jo, i després és perquè ells també tenen de gestionar aquesta situació, perquè també és nova per ells i no tenen per què entendre-la, i perquè jo m'hi he ficat perquè he volgut, però amb ells els estic obligant a estar-hi i tampoc és legal, tampoc està bé. Llavors, clar, jo quan he intentat explicar com me sento, trobes que l'altra persona ha de gestionar el que li estàs explicant i potser no serà un ombro on plorar perquè ell també està gestionant, perquè és una situació que en una relació de parella, de família, d'amics no s'hi trobarien, perquè tu no estaries al límit que jo estic ara, saps? I llavors, clar, això també ho han d'assimilar, ho han de gestionar i han de saber com actuar, però és un procés, no és d'ara per ara. Jo et dic, mira, estic malament per això, i tu me dius, vale, vinga, som-hi, que podem, aquí em tens. Tu també ho has de gestionar, i això és el procés d'aprenentatge, d'entendre que he estat fent aquests dies, no? De que la gent del meu voltant també ha d'entendre, o sigui, ha de gestionar el que jo els estic demanant o com jo puc estar o les situacions. I que a part, ells també poden tindre mals moments, dies cansats, dies que la vida els pesa, que senten que tot pot amb ells. I a sobre arribes i te trobes, saps que jo estic així, doncs també és fumut, saps? I jo ho estic fent perquè vull, perquè al final, si tu estàs malament perquè la feina t'està agobiant, tio, has de treballar, hem de menjar, doncs, saps? Però en canvi jo he decidit fer això, és com una més a més. I aquesta és la feina que estic fent, i a part, o sigui, una cosa és que ara les situacions m'estic accentuant les meves emocions, que encara estic una mica així. I l'altra és que hi ha situacions que encara em generen algo d'ansietat, i llavors això, per altra banda, també he decidit com treballar-ho amb un expert, amb un psicòleg, bàsicament. No anirem amb tapujos, perquè he vist que necessito com ajuda externa, perquè jo porto molt temps intentant-ho gestionar sola, intentant-ho solucionar sola, i veig que també és per ferides del meu passat, que pensava que estaven superades i el que estan és bloquejades, i llavors també és algo que he vist que necessito que algú me guiï per poder-ho fer. I és la cosa més normal i més sana que podeu fer si esteu en alguna situació així, perquè els psicòlegs no han de ser un tabú, no han de ser aquest ballat, no hauria de ser algo que amaguéssim, tot el contrari. I això, ja al setembre comencem, i això estic molt contenta per aquesta part. I després una altra cosa que us volia compartir, aquest vídeo serà una mica xapa, perdó, és que també hi ha una reflexió que penso que és molt interessant, molt xula que he fet, i és que jo sempre donava com el que volia rebre, però esperava rebre això a canvi. O sigui, a mi m'encanta regalar, m'encanta fer feliç a la gent del meu costat, m'encanta tindre detalls, tindre coses que dius, no sé, saps que la gent que a mi m'importa que pensin que bé, que guai tindre l'Anna a la meva vida. I ho vaig començar a deixar de fer, i com a tancar-me molt, perquè jo feia aquestes coses esperant que a mi també se'm fessin, sense entendre que tothom és diferent, que tothom expressa les coses de manera diferent, que tothom té detalls de manera diferent, i que si ho fas no ha de ser per rebre el mateix a canvi. I jo feia una mica així, quan donava, i jo sentia que no arribia al mateix, de la mateixa manera, m'ofuscava pensant, joder, si jo al teu lloc faria això perquè tu no ho estàs fent per mi. I vaig fer un cop de cap l'altre dia, vaig dir, si a tu et fa feliç donar, dona sense esperar a canvi. Fes-ho sense esperar que te'l retornin el mateix a canvi, perquè a mi em fa sentir bé. Què passa? Que em feia sentir bé, però després era com, perquè a mi no m'ho faria, doncs, ja és xoque d'emocions. Doncs, òbvia aquesta part. Tio, si a tu com a persona et fa estar bé, tenir un detall amb algú, donar alguna amb algú que estimes, fer una sorpresa, fes-ho, però no esperis que després te la facin a tu. Queda't amb el que t'ha omplert allò. I és el que estic fent aquests dies. I m'està anant molt bé. Sí, he fet com la bajada, estic en mode de recuperació, però m'està fent sentir molt bé. Perquè jo sóc així.
i com que també tenia aquesta part obviada de mi perquè sentia que mai no tenia retorn, però és que el retorn és propi, no dels altres. I el retorn el tinc amb mi mateixa quan això em fa sentir bé, ja està, no hi ha més. I això és guai, i m'agrada, i em fa sentir bé. I ja està, fins aquí la xapa. Ara aniré a fer els 40 minuts de cardio. Crec que m'he explicat bastant bé, sorprenentment, he ficat les coses bastant en ordre al meu cap i que espero que per almenys a mi us serveixi així també, perquè, no sé, la vida és complicada i ni que jo estigui així ara perquè estic competint, hi ha persones que hi poden estar per 50 motius més, sinó que el que sigui perquè s'estan preparant per una competició i tindre aquests moments de parar a pensar en un mateix i parar a interioritzar aquestes coses i a reflexionar-les, a saber què és el que a tu et fa feliç i fer-ho sense importar si te tornen, si no te tornen, si afecta, si no afecta, fer-ho i ja està, crec que és molt important. Així que, espero que us hagi servit. No sé si us faré alguna cosa més de posar-me el dia, però bueno, anirem veient i que moltes gràcies per anar veient els vídeos.